Des de la Gerència de Serveis d'Infraestructures Viàries i Mobilitat de la Diputació de Barcelona, respecte a temes de bicicletes, actuem des de dues vessants. Per una banda, gestionem la xarxa de carreteres i, per tant, habilitem espais per a la circulació de ciclistes i, per una altra banda, assessorem els ajuntaments en temes de mobilitat, els redactem plans de mobilitat urbana, dintre dels quals sempre hi ha una proposta de planificació d'una xarxa de bicicletes urbana d'aquell municipi. La gestió de les carreteres és molt diferent segons l'administració que la gestiona, perquè les xarxes també tenen diferents categories. Per dir-ho d'alguna manera, la Generalitat i el Ministeri de Foment gestiona la xarxa bàsica de carreteres, que seria l'equiparable a la xarxa bàsica de carrers d'una ciutat, i les diputacions estem gestionant les zones 30. Les zones 30, què vol dir? Que mentre un ciclista per una autovia fins i tot està prohibit la seva circulació, a les zones 30 de les carreteres de la Diputació, o les carreteres de la Diputació enteses com a zones 30, permeten l'usuari de tot tipus de modes de transport, fins i tot a cavall. Per tant, aquesta és la gran diferència i aquest és el gran repte de les diputacions. Estem gestionant unes carreteres multimodals que han d'admetre i admetren tot tipus d'usuaris. Quan parlem d'usuaris esportius, quan parlem d'usuaris de quilòmetres de carreteres, no volen carrils segregats. No els necessiten perquè la seva activitat esportiva requereix de les facetes més atractives és precisament utilitzar, si poden, una part o tota la calçada per no només fer un exercici físic, sinó també divertir-se conduint. Un carril bici restringeix moltíssim aquests moviments i, per tant, perden una part important de l'atractiu que té fer bicicleta de carreteres. A més, hi ha una impossibilitat física i econòmica de construir aquests carrils. Hi ha comunitats que han construït carrils segregats de bastanta extensió, però sempre utilitzant plataformes de carreteres existents i utilitzant els vorals de les plataformes amb senyalització. Això és possible amb carreteres amb plataformes de 10, 11, 12 metres d'amplada, amb la qual sempre pots segregar els 100 metres que necessita el vehicle motor i destinar 3 metres més per al trànsit de ciclistes. Però amb la xarxa de la Diputació de Barcelona això és impossible. Les nostres carreteres, el 80% de les carreteres tenen 6 metres d'amplada, entre 6 i 7 metres d'amplada, per tant no disposem ni d'un metre per reduir l'espai del vehicle. O sigui que no tenim més remei que o bé segregar en aquells trams curts d'accessos a poblacions en els quals l'usuari és l'usuari de proximitat, que és l'usuari que no fa una utilització esportiva de la bicicleta, però en canvi en la resta del tram urbà el lògic és que comparteixin el traçat amb els vehicles. Fent actuacions de senyalització. Són actuacions d'advertiment, de senyalització, creant circuits de bicicletes, de forma que la gent pugui fer bicicleta esportiva amb itineraris tancats, senyalitzats i protegits, però sense segregar. Primer, perquè creiem que no els volen, i segon, perquè econòmicament seria impossible construir-los. Quan construïm un carril bici, doncs hi ha la possibilitat de circular pel carril bici, per tant la gent l'utilitza. Si fas oferta, reps una demanda. Per tant, en aquests casos no té massa sentit construir un carril bici per una demanda potencial d'un nucli de 60 habitants, però sí que té sentit construir un carril bici per una demanda potencial d'un nucli de 500 habitants, sense que aquests siguin uns paràmetres rígids, però el grau de població potencial també ens indica la resposta que tindrà l'oferta que farem amb la seva construcció. Per què són importants aquests carrils bicis? Perquè connecten nuclis cada vegada més dispersos. En els últims 25 anys
a la província de Barcelona s'ha multiplicat per 2 l'espai urbanitzat. Aquestes estadístiques ja fa anys que els urbanistes les estan tractant i això s'ha traduït en una ocupació dispersa al territori i en una generació de mobilitat de proximitat cada vegada més que utilitza més les carreteres locals per accedir a serveis de transport d'alta capacitat. Llavors, en aquest sentit, nosaltres hem de donar una resposta a aquesta mobilitat de proximitat que cada vegada està més... està creixent més, sobretot també per reconversió de primera residència en segona, de segona residència en primera, de moltes de les urbanitzacions. En aquests carrils bicis, quan ens veiem amb la demanda de l'Ajuntament, què fem? Normalment, per donar-hi resposta, hem d'eixamplar la calçada. Difícilment podem estretar més els carrils, hem d'eixamplar la calçada, això té un cost econòmic important, però també sabem que és un servei que pot evitar moltes situacions de risc que, per desgràcia, en les nostres carreteres es donen perquè al trobar-se un vehicle i un ciclista o un vehicle i un vianant no tenen espai per mantenir una separació de seguretat. Respecte al tema dels plans de mobilitat urbana que redactem pels ajuntaments, aquí sí que ja entrem en un tema de planificació integral d'una xarxa de bicicletes municipal que després l'Ajuntament, d'acord amb els recursos econòmics que disposa, va executant en la programació que estimi oportuna al llarg de normalment 6 anys amb una primera fase. Aquesta seria la segona vessant nostra, ja no relacionada amb la carretera, sinó d'assistència tècnica als municipis. Sense una planificació el que es tendeix és a anar construint trams aïllats de carrils, bicicletes, en els quals la interconnexió entre els diferents trams travessen espais on el vehicle motor té total llibertat. És en aquests punts on es produeixen els conflictes més greus i més perillosos. És molt important que una xarxa de bicicletes tingui continuïtat, que no tingui trams discontinus i és molt més important que sigui contínua que no que sigui llarga i amb una gran longitud. Són xarxes que poden formar part de la calçada de la carretera de forma segregades, això és inevitable amb els carrers que formen la xarxa bàsica de la ciutat, però en canvi en les vies o en els carrils que coincideixen en àmbits de viari de velocitat 30 és compartir l'espai. Aquí ens hem d'acostumar tots a que un ciclista té els mateixos drets que un vehicle motor i per tant s'han de compartir l'espai. Simplement cal advertir, sobretot al vehicle motor, que està en un espai compartit i que respecti no només els ciclistes sinó els vianants, que és l'altre usuari feble de la mobilitat urbana. Fa 30 anys la bicicleta no la utilitzava ningú. Si veies un senyor en bicicleta pel carrer el miraves. Avui en dia és normalíssim veure gent per bicicleta de totes les edats. Per tant, jo crec que el factor cultural de l'ús de la bicicleta dintre de la nostra societat ja s'ha assolit. La bicicleta ha passat a ser un mitjà de transport normal en una ciutat. Ja no només Amsterdam té bicicletes, sinó que la majoria de les ciutats del món occidental té una xarxa de bicicletes. Una altra cosa és com garantim la seguretat. Jo crec que l'única forma d'acabar de consolidar, més que culturalment, acabar de consolidar l'ús, perquè culturalment jo crec que està consolidat, però consolidar l'ús i potenciar l'ús és garantir o millorar la seguretat dels usuaris. El ciclista és un usuari d'un modus de transport feble que en qualsevol incident, excepte amb un vianant, inclús amb un vianant, a vegades té les de perdre, perquè la pròpia caiguda de la bicicleta ja és més greu segurament que la caiguda del vianant. I amb la resta sempre té les de perdre. Per tant, si mínimament anem aconseguint que se senti més segur, això farà que la gent a poc utilitzi més la bicicleta. En àmbits urbans està claríssim, ja ho han comentat, amb carrils bicis segregats o amb espais compartits en zones 30, i en àmbits de carreteres, sobretot amb un tema de senyalització i d'advertiment.